Nosaltres veníem del món del moble. Érem industrials del moble i ens dedicàvem des de fa més de 20 anys a la producció de moble, però moble de manera industrial. La primera idea de fer cervesa va sortir com a diversió, com de manera de hobby. Bé, al cap de potser un parell d'anys d'estar elaborant cervesa com a hobby, vam pensar en portar-ho en un pla més professional, perquè no podem fer cervesa també i intentar comercialitzar-la, o sigui, elaborar-la i comercialitzar-la. Però a la vegada també buscàvem fer un producte natural, en matèria prima de primera qualitat, puguem controlar tot el procés, fent a més un tipus de cervesa que és d'alta fermentació, que permeteix obrir-nos a molts més estils. Nosaltres, per arribar a fer una cervesa, per exemple, jo he fet la primera prova. Primer que res faig la recepta, busco quines connotacions, quines característiques li vull imprimir en aquella cervesa, en quant a color, en quant a grau d'amargor, els gustos que li vull donar per part de la malta i a l'amargor i sabors que li vull donar per part del llúpol. Una volta hem seleccionat maltes, llúpols i llevats, passem a la malturació del gra i d'aquí ja el portem a les olles de maceració. Aquí en aquestes olles farem la mescla del gra en aigua. L'aigua de Santa Bàrbara és una aigua que ve de manantial i una aigua molt adequada per a fer cervesa. Una volta tenim aquesta maceració, que no deixa de ser una infusió, hem ficat gra en aigua a unes temperatures i hem fet la conversió de l'almidó en sucre. El llúpol és l'encarregat de donar-li l'amargor de la cervesa, a la vegada que la llevadura, que també és molt important per al procés de la fermentació i que també li aporta les seues connotacions característiques depenent de la llevadura que utilitzem. I el que em va enganxar va ser, d'alguna manera, tornar als orígens. Jo, quan era jovenet, que quan vaig començar els mobles i tot això, a mi m'encantava la feina manual, no? I este contacte en la feina, en la cervesa, el tornem a tindre. Nosaltres ens molem el gra, nosaltres ens ho macerem, nosaltres ho embotellem i estem ella i jo altra vegada com aquell que diu com a los orígenes.